Primera trobada de vehicles clàssics a Cal Prat, Puig-reig. La colònia de Cal Prat, un dels conjunts més emblemàtics del Parc Fluvial del Llobregat i exemple viu del patrimoni industrial del segle passat, va acollir aquest passat diumenge la primera trobada de vehicles clàssics. L'esdeveniment, organitzat per l'Associació de Veïns de Cal Prat, juntament amb els clubs agermanats, Club Clàssics Barcelona Ciutat i el Club Històrics, i amb el suport de l'Ajuntament de Puig-reig, va reunir aficionats, veïns i curiosos en una jornada plena de motor, història i bon ambient. La trobada va arrencar a primera hora amb un esmorzar a la brasa a la mateixa colònia, que va servir d'espai de benvinguda i punt de trobada per als participants. Entre converses i el perfum de la llenya, els clàssics anaven ocupant els carrers de Cal Prat, convertint l'espai en una autèntica postal dels anys 60. Un cop finalitzat l'esmorzar, els participants van poder escollir entre dues propostes. Una visita guiada al castell de Puig-reig, que permetia descobrir la història medieval del municipi, o bé una ruta amb els vehicles clàssics per les carreteres rurals que serpentejava per al riu Llobregat, un recorregut perfecte per gaudir de la conducció pausada i del paisatge. La varietat de models presents va ser notable i molt celebrada. Entre ells destacaven autèntiques icones populars com els Seat 600, Renault R8, Seat 124 i molts altres vehicles que, dècades enrere, havien estat protagonistes als carrers i als patis de la mateixa colònia. Retrobar-los a Cal Prat va despertar emocions i records entre els més veterans i fascinació entre el públic més jove. La jornada es va tancar a Puig-reig amb un aperitiu final, punt i seguit perfecte per seguir fomentant la germanor entre clubs i participants, i que va posar el colofó a una primera edició valorada molt positivament tant per l'organització com pels assistents. Des d'Autos Històrics volem agrair sincerament a tots els participants, col·laboradors i voluntaris que han fet possible aquesta trobada. L'èxit d'aquesta primera edició encoratja a seguir treballant perquè Cal Prat continuï sent un espai viu de cultura, memòria i motor clàssic. Autos Històrics. Subscriviu-vos al canal. Beep.